Un dia vas descobrir en la biblioteca un llibre del Palau Reial de València. No sabia ni que existia. Vaig somiar tota la nit en el palau i vas decidir anar a buscar-lo als jardins del Real. Quina desil·lusió! Vaig trobar-me unes runes poc explicades i incompletes. Vaig comprovar que d'aquell gran plànol del palau no quedava res. Quina llàstima! Pensé que es podria recuperar d'alguna manera, perquè la gent sabera que era un element de la nostra identitat. Arreplegué firmes ciutadanes i les portia a les corts. Volia que les runes foren Vic i protegides i recuperades. Esperem que els governants, polítics i polítiques entenguen que aquella meravella, símbol de la nostra història com a poble, cal protegir-la. Vaig pegar-li voltes en el meu llit a com es podria recuperar. Crec que trobi la clau, pensant en la clau del palau. Vaig pensar que tal vegada es podria reconstruir la gran torre del rellotge, com a centre d'interpretació. Es podrien traure totes les runes a la llum, amb superfícies acristallades per a no tallar el trànsit. T'imagines entendre com era el palau i que les noves generacions el valoren? T'apuntes a recuperar el Palau Reial de València com a signe de la nostra identitat? Recuperem el Palau Reial de València.